No va a poder resistir-me les conseqüències. El particularisme regional es va veure amenaçat per particularisme provincial. Els gigants patriòtics regionals eren ben febles en quedar desvertebrats a la desaparició del regne. Deixaven el camp lliure a la creació d'unes altres formes de sentiment col·lectiu. D'una manera lenta, però segura i progressiva, les províncies esdevendrien marc d'uns particularismes a llur mida. En un altre lloc, miraré d'explicar aquest procés, singularment actiu a la província d'Alacant. I una qüestió de vocabulari. També així, venia a afavorir-lo. Valencian ho eren i ho són tots. Tanmateix, el fet d'existir una província de València i una ciutat de València predisposava a limitar l'ús del gentilici a les pertinences de la província central i de la capital. A partir d'ara, els valencians distingueixen en valencians, alicantins i castellonencs. De Morella a ells, tothom se sent i es diu valencià, és clar, però l'empremta provincialista ha vingut a declarar més encara el patriotisme localista, el qual avui corre el perill d'esfumar-se per dissolució. La salut social del País Valencià exigeix una rectificació d'aquesta tendència. Els valencians tenim una personalitat regional ben neta. No desapareixerà per molt que hi maldim uns i altres. Cal, de tota manera, no mitificar-la. Una frontera administrativa, una jurisdicció de funcionaris no pot introduir decisions profundes en el cos de la nostra societat. Decisions que, més que cap altra, serien insignament artificioses. Si ho mirem bé, aquest provincialisme és encara una maniobra jacobina, perquè l'hidra jacobina, liberal, diguem-ne liberal o aliberal, no sembla disposada a jubilar-se en aquesta trista i inconcebible península en què vivim. I si cal reajustar i restaurar la nostra personalitat regional, ha de ser, naturalment, dins un conjunt més ample i consistent. Un país valencià aïllat és una utopia i seria una traïció a la seva pròpia essència. Des de Salses a Guardamar, de Maó a Fraga, són un poble, un sol poble. Cada un dels nostres països n'és un fragment, o millor, un membre. La història, la geografia, la societat particular que formen es dona una fisonomia matisada i complementària. I el conjunt té, i en un moment de plenitud normal, el tindria amb admirable justesa un perfecte equilibri en tots els ordres de la vida col·lectiva. Els països catalans no són solament un petit tros d'humanitat que parla una mateixa llengua. Són això, evidentment, però el fet de parlar una llengua, la mateixa, és resultat d'una altra unitat anterior i origen de nous llaços d'unitat. El jacobinisme al·ludit, d'alguna manera haurem d'anomenar-lo, tant com fomentador de l'histèria provincialista, o és també del regionalisme ultrancer. Hi ha un interès explícit a dividir-nos com a valencians i a dividir-nos com a catalans. És una forma de reduir-nos a la més inefable inermitat. De vegades, sots capa de valencianisme, valenciania o valencianitat, on intenta de separar-nos de la nostra comunitat natural. L'home del carrer es deixa estabanar per aquesta monstruosa perversió que tots sabem qui beneficia. Si el País Valencià, posant-nos en la perspectiva més localista, vol salvaguardar la seva personalitat, ha de ser preservar-se fidel a la seva catalanitat bàsica. El reste és literatura.
He sentit contar una anècdota, no en garanteixo l'autenticitat, que resulta prodigiosament adequada així. Diuen que una vegada Francesc Cambó va intervenir en un míting a València. Cambó hi va parlar en català, en el seu dialecte, vull dir. Era, sembla, el moment de les prèdiques de l'Espanya gran i totes aquelles històries en les quals hi havia la de la Gran Catalunya. En tota la seva trastienda classista, allò, al Caldeval, responia a una realitat i a una aspiració objectivament útil per als valencians. Doncs bé, a les primeres frases de l'orador, un dels assistents a l'acte el va interrompre amb un crit sorprenent. «Viva Cervantes!», com que l'incident el provocaven uns republicans tan burguesos com Cambó. No és des de l'angle classista que cal valorar el fet. La irrisorietat del viva era elemental, però el que em convé de subratllar és que la interrupció, la protesta anticatalana, en tant que en valenciana, no es feia a base de dir «visca Ausiàs Marc», ni tan sols «visca Bernat i Baldoví». El lector, confio, en dispensarà de més comentaris per raó de les circumstàncies.